Ell que diu que ve amb una nau de pastanagues i que tu no t'hi posin seu enlloc. Ell que diu que ve i tu ves què li vols fer-hi i que resignat tu menges i et fots. Que no val la pena escriure la Carona per robar-li el cor. Estem a la fireta, estem fent pinxos de fruites. Que no val la pena viure a Barcelona per tenir-hi un gat. Que no val la pena viure a Barcelona per tenir-hi un gat. Val la pena viure a Barcelona per tenir-hi un gat. Que no val la pena viure a Barcelona per tenir-hi un gat. Que no val la pena viure a Barcelona per tenir-hi un gat. Pues el que vulguem aconseguir és que els nens aprenguin que tenen que menjar de tot i l'important que és la fruita per la seva alimentació. Val la pena viure a Barcelona per tenir-hi un gat. Que no val la pena Barcelona per tenir-hi un gat. Val la pena viure a Barcelona per tenir-hi un gat. Val la pena viure a Barcelona per tenir-hi un gat. Que no val la pena viure a Barcelona per tenir-hi un gat. Passem. Iniciar-vos amb aquesta faceta tan divertida de fer còctels a casa, participar amb gent i quan vulgueu podeu vindre, que esteu invitats a divertir-vos. I a les mans, perquè l'oli, la valoració sensorial i de forma professional es fa en calent. Vol dir en calent amb la temperatura del cos. La copa al cap d'una estona la tindrem entre 28-29 graus, que és la temperatura ideal per tastar-lo. Per què és de color blau? Doncs perquè no es vegi el color de l'oli, d'acord? El color només ha d'influir. Verds s'utilitzen de fora cap a dins. Aleshores, nosaltres, per exemple, ara anem a fer un muntatge molt bàsic, que primer seria doncs, un consomé, una sopeta, alguna cosa així. Si és una flor llarga, vale, però si sou bastants comensals, sempre que vos pugueu mirar. Sempre la decoració és bastant important que no estigui prop, ni de la vaixella ni de la lonja. Combinar els gustos amb el vi, i el menjar amb el vi.
que hi ha vi que se diu molt amb un menjar i vi que no. Blanco és el que combinaria més amb això que portar la mortadela, és una cosa així. Anem al nostre oli d'oliva verge extra Les Cabanes, que és la denominació d'origen protegida de les Garrigues. Estem preparant, no?, una cosa que es dirà Centre de Micologia Aplicada de Catalunya, que bueno, és una cosa innovadora que es farà aquí a nivell de Catalunya, es farà aquí a Lleida. Totes les fires de proximitat són vàlides i a part que siguin vàlides una manera també de donar a conèixer tant els productes de la terra com en aquest cas els comerços que pugui tindre la població de Juneda. Agrair avui doncs, a tots els estants que han vingut aquí, doncs, que són del poble, que són de fora. Ha hagut molt públic, hem provat moltes coses, hi ha hagut moltes entitats doncs, que han volgut col·laborar, molts restauradors de la província que també han volgut vindre. Dir a tots un agraïment amb ells en especial i que esperem doncs, que això sigui doncs, el principi d'un futur doncs, per Fira Tasteu. Tasteu! Tasteu! Escolta una cosa, tu. Tasteu!